papis i mamis, som l'Àlex i l'Oriol. Ara us presentarem un anell de viatge de fi de curs. Anirem a un càmping que està situat a Tarragona, que és de primera categoria, i es diu Torre de la Mora. Ens allotjarem amb els nostres amics i amigues a uns fantàstics bungalows o tendes de campanyes. Farem les activitats de canoa i flanqueig litoral. El litoral va de Cornellà de la Costa, saltant pedra a pedra. L'snorkel va de posar-te una màscara i un tub i mirar de baix l'aigua. Hem alquilat l'empresa Rivals i l'empresa Rivals ens ajudarà en fer activitats aquàtiques en la platja i la platja està al costat del càmping. Espereu que us hagi agradat.